El carrer Loreto forma part del que ja molts coneixem com el centre gastronòmic de Dénia. Estem acostumats a veure-la sempre alegre i transitada. Però què es cau ací a aquestes hores de la matinada? Doncs uns dels pans més autèntics de la nostra localitat. Ací el pa segueix elaborant-se de forma tradicional i fornejant-se diàriament. Avui els germans Jardí ens desvelaran alguns secrets de tota una vida dedicada a l'elaboració del pa. La història ve de l'any 56, quan la meva família vingué de València, del Palmar, en concret, un poble de l'Albufera, i s'establiren així en el forn. Després ho portà mon pare i ara nosaltres. Portem ja, per això, 62 anys faran març. El pa que fem pa tradicional, treballem en massa mare, pa casero, pa d'aigua, pa pallès. Procurem portar el mateix sistema, el que les amassadores avui en dia són un poquet més ràpides i agilitzen un poquet el procés. El forn antiu era moruno, que es cremava en la mateixa càmera de cocció, a llenya. I la veritat que era un treball molt dur, antigament. I el problema d'avui en dia era el pa congelat, que ha fet molt de mal a la panaderia tradicional. Però bueno, a poc la gent va agarrant cultura del pa i va donant-se compte de lo que realment és pa. Ara anem a començar en el procés del pa conforme el feia mon abuelo i mon pare, conforme s'ha fet tota la vida. Així tenim la massa mare, el fem amb massa mare, la sal. Ara tirem la farina i mesclem els ingredients en la pastaora. I ja anem tirant-li l'aigua. La llevadura. I pràcticament ja tindríem tots els ingredients per a fer el pa. Ara va pastant-se, després ho repassarem en un poc d'oli i ja anirem a pesar-lo, a fer-lo en peces, a dividir-lo en peces, segons el tamany que ens faci falta. Ara, una vegada pastada ja la pasta, anem a traure-la a la divisora per anar fent ja el pa que vulguem fer segons el tamany que vulguem. I ara ja anem a dividir. O sigui que el procés seria pastar-lo, després pesar-lo, el reposo, i després del reposo ja ve la forma, formar-lo. Després de formar-lo, la fermentació, i després ja ve la cocció. Aquest seria el procés. A part del pa, també fem bolleria, com coques, fem empanadilles, fem rosquilles. Coques pot fer-les molt variades, d'embotí, de tomacat, de ceba i pèsols, d'espinacs. Això són típiques de la Marina Alta, les coques. I ara de tomaqueta, unes coques de tomaqueta de tota la vida. Tot una gran varietat de productes elaborats artesanalment i molt a prop de casa. I és que a vegades ens empenyem en que la qualitat o està molt lluny o és molt car. Hi ha alguna cosa millor que l'aroma del pa calentet un matí de diumenge?